la meva funció avui aquí és entrar en l'EUA, fer l'espectacle, primer el carro carregat de sacs d'arròs, pegar una volteta perquè el públic pugui veure com va l'EUA i els treballs que es feien altres del Delta. I després la funció és agarrar el trineu i traure totes les garbes d'arròs que estan dins el quadre que els senyors segadors han segat durant el rato que han estat dins. Aquesta funció de l'EUA ja feia el meu pare. Quan devia tindre 14 o 15 anys. Llavors, ja no he perdut la funció aquesta. Sí, avui fa 31 anys, portem un any de diferència entre el que és la festa de la plantada i la festa de la sega, degut a un temporal que va haure fa molts anys, i vam creure convenient fer un any menys perquè era la realitat. Bueno, avui ja ho veu tal com està, estic supercontent, molt orgullós de lo que hem fet i hem aconseguit, i sobretot orgullós de veure que quasi realment tornem a la normalitat, que això és l'important per a tot nosaltres, pel país en general, però veure la gent que hi ha aquí en nosaltres apoyant i fent la força necessària perquè això continuï, perquè si no nosaltres no tindríem el coratge de poder-ho fer, doncs ens sentim molt orgullosos. Aquesta, com enguany és un any, segueix realment sent un any de transició, no hem volgut fer massa coses diferents i el que fem és, bueno, ara estem fent l'arribada de les balladores i dels plantadors en cavalls i en els carros, i ara farem la sega, estem segant ara en aquest moment, i a partir d'aquí, després, una de les coses diferents que en quant a la plantada és la batuda a potes, és la separació del gra i la palla, que jo crec que és una de les coses que coneix menys gent i més important, perquè la gent veu la planta dins, en tota la seva palla, i llavors el que no sap és que després s'ha de separar. Això avui, en la situació normal, se fa a les cooperatives, per mig dels molins, i en canvi abans se feia en lo trill, que és la peça aquesta que tenim aquí, i o a potes, que era el cavall pegant voltes per anar matxacant i que el gra se quedés a part de la palla. No? Jo crec que aquesta és una part important. Avui també seguirem en repartint coc borratxo, que és una de les coses que vam fer al principi, que ens fa il·lusió que la gent pugui provar el coc, i després, bueno, la rondalla estirar, la rondalla i la xaranga estiran amenitzant la festa, i bueno, lògicament les paradetes, com he dit abans, les paradetes són molt importants per a nosaltres perquè li donen color a la festa i li donen una imatge diferent a lo que és exclusivament el tema del treball. No? Bueno, això és molt important. Penseu que quan parlem de 30 anys estem parlant de que fa més de 40 anys, o 50, que no se sega, vull dir que ja teníem les màquines i això. I tema sentimental és per sobretot la gent gran, que porta els nets, porta els fills, i que la gent, alguns dels que estan aquí ho han vist avui, ho veuen per primera vegada, i altres ho recorden, diguéssim, de quan eren xocotets, no? Que això és molt important. Una altra cosa també important, que jo crec que ho farem l'any que ve, és fer un homenatge a tots els que han passat plantant o segant i avui no estan en nosaltres, que realment són una quantitat de gent molt important, perquè han passat molts anys i han sigut moltes colles de plantadors. Realment avui aquí tenim només dos homes que són de la primera tongada. Imagineu-vos, fa 30 anys un d'estos era un crio, era jovenet, en canvi ara és un dels, per no dir vells, un dels grans, no? Anem a veure, això té sentiment, això té vida pròpia, té atractiu turístic, perquè penseu
que el que s'ha aconseguit en aquests anys és no solament que ho féssim nosaltres, sinó que ho faigui tot el territori. Hosti, que això és un orgull, que ho he dit abans, per a nosaltres és molt important. Jo, per a mi com a persona i la meva dona, que vam jugar en aquesta línia de fer el que és cultura, gastronomia i tradició i donar a conèixer el nostre, que és una cosa tan fàcil i, a més, una cosa que té una repercussió al territori, com ha dit l'alcalde i el regidor de turisme, molt important, dona benefici al territori, ens ha donat benefici a nosaltres per poder continuar fent això i jo crec que tothom, i nosaltres inclosos, ens podem sentir orgullosos de lo que s'està fent. Yeah.